missatge de la flama. Enguany s'hi poden ajuntar dos motius que són un testimoni més de la nostra unitat com a poble: el centenari del naixement de Salvador Espriu i el 10è aniversari de la mort de Vicent Andrés Estellés, un català i un valencià que s'agermanaren en el seu amor a les nostres lletres i al seu país. Dos poetes i escriptors distingits amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Espriu, el 1972, i Estellés, el 1978. Espriu va cantar l'esperit i la resistència catalana davant de la malèvola Sefarat, Espanya. I Estellés, des del País Valencià, format pràcticament com a autodidacta, va resistir un ambient més hostil que el nostre i va mantenir sempre la identitat del català i del valencià. Seria injust, també, no recordar que estem a la vigília del 3è centenari del 1714, any en què un rancorós rei d'Espanya ens va prendre les llibertats i ens va vincular, com a colònia conquerida, al decadent carro del regne espanyol, greuge que mai s'ha volgut reparar. Espanya continua com l'urp del vencedor i no para de vexar-nos com a poble sempre que pot. No perdona que vulguem continuar sentint-nos poble lliure. Per això hem de continuar units i disposats a lluitar i a treure forces de flaquesa per exigir el que per dret ens pertoca. Que la flama del Canigó ens abrandi de seny, de decisió i de valentia per reivindicar allò que és nostre. Visca Catalunya!